Hi ha dies que et sap greu pensar que estàs pagant el Palau de Felip i Letícia i el de Marivent per quan van de vacances a Mallorca, però hi ha altres dies que dius, mira, aquesta pasta està ben gastada. Ara hem sabut, gràcies a Es Diario, que ha publicat uns informes del CNI, que Sa Majestat, el rei Joan Carles i la domadora d'elefants Bàrbara Rei tenien un, diguem-ne, picadero que pagava el CNI, per tant pagava jo mateixa i vostè, per quan tenien unes trobades, unes rebregades, diguéssim, per quan feien unes execucions circenses. I allà els senyors del CNI els havien de deixar unes coses per millor plaer en aquesta activitat, que hem sabut que eren xampany a la nevera, o sigui, no era cava de almendralejo, això em sap greu, fruita, sempre hi ha unes activitats sexuals amb la fruita, o fins i tot menjar-te-la, i després la colònia Eternity, de Calvin Klein, i una capseta de Nivea. Què feien amb la Nivea? M'ho imagino, posar-se'n posar-li un a l'altre i dir, oi, que bàrbaro, bàrbara, o en esta cama hay dos reyes, la Bàrbara Rei i jo. Això m'ho invento, m'ho estic imaginant, perquè està bé saber que gastem els diners en això. I ara, a més, tenim un altre informe del CNI que encara és pitjor, La Verdad Catalana. Això es veu que li ha enviat en Rajoy, s'ho publica també al Es Diario, y es preguntan una cosa terrorífica, diu, ¿nos está diciendo la verdad el gobierno sobre lo que pasa realmente con Cataluña? Todo parece indicar que no. En realidad, no está claro que la Generalitat esté perdiendo el partido. Jo no sabia que estàvem jugant un partit, però escolta'm, es veu que no només estem jugant, sinó que a sobre diuen ells, els de la Bàrbara Rei, que no el perdem. Jo ja em puc morir. Catalunya!